La GQ Esport no va poder sumar diumenge la segona victòria consecutiva a la Copa Catalunya Femenina. Visitava Can Jofresa, el líder del seu grup, el bàsquet Almeda, que es va acabar imposant per 42-54. El conjunt d'Àlex Pérez va plantar cara durant els dos primers quarts, que van ser força equilibrats. Les de Cornellà del Llobregat van portar la iniciativa durant els primers minuts, gràcies al seu joc interior, arribant a manar 2-10. La reacció garenca va arribar a base de triples, els transformats per Diao, Hernández i Bishop, tancant el primer quart amb 15-16 per l'Almeda. Els millors minuts de la GEP van arribar en el segon quart. En defensa, la zona plantejada per les terrassenques va eixugar ofensivament el seu rival, mentre que Bishop va liderar l'atac local. Un parcial d'11-0 situava el 26-19 i obligava el tècnic visitant a demanar temps mort. La millora de l'Almeda va ser notable i el descans aconseguia equilibrar el partit arribant-se amb empat a 26. Les opcions de victòria de la GET es van esfumar en el tercer quart. Després d'un bon inici local que va tornar a obrir una escletxa de 5 punts, l'Almeda va respondre amb un parcial de 0-11. Les agarenques ja no van tenir forces per buscar la remuntada en els darrers 10 minuts. La GET ocupa la cinquena posició amb les mateixes 5 victòries i derrotes, abans d'afrontar el derbi de la segona volta contra el Club Natació Terrassa, que descansava en aquesta jornada. Serà diumenge a Can Jofresa a partir de 3:15 de la tarda.